en quin punt està la negociació, en quin punt està, ja s'ha adjudicat a una empresa la negociació del pròxim ERO en RTBB, en quin punt està eixa, si va començar ja, si va tardar molt, com està? Sí, este mateix matí s'ha enviat una convocatòria als representants sindicals que per llei correspon, citant-los a una reunió la setmana pròxima per a fer ja en aquesta reunió el que es denomina comunicació prèvia, que d'alguna manera és l'inici ja de tot el procés del nou expedient de regulació d'ocupació. És a dir, que la setmana que ve començarà aquesta... Comença el procés. No exactament el mes de negociacions, però sí el procés legal. Tenen dia? N'hi ha dia, el que passa és que en aquest moment crec que és el proper dimarts, crec, els ho confirmarem. Dia 21, dimarts. Radio Televisió Valenciana va gastar 460 milions d'euros en drets de futbol amb unes pèrdues de 234 milions. El síndic de comptes, durant anys, no trobava justificació a l'import que es pagava, per exagerat. M'expliquen que es busca una solució a la situació de quebra del València Club de Futbol mentre Radio Televisió Valenciana tanca. Com ho expliquen això a la gent? Bé, conforme ho hem explicat moltes vegades, jo no vaig a fer altra volta una explicació de tot el que han dit respecte de quins són els motius de tancament de Canal 9. Respecte del que vostè pregunta en concret, jo ho he dit abans, es tracta de patrocinis que en el moment en què es feien a tot el món li pareixien bé, i quan dic a tot el món és a tot el món. I el que dic sempre també és, si algú té la sospita, té algun tipus de prova, té el que siga en que una actuació, siga en Radio Televisió Valenciana on siga, és irregular, el que té que acudir és a la justícia, que nosaltres anem a col·laborar. No tinguin el més mínim dubte de que des del govern valencià anem a col·laborar. I l'última, si em permet. Aquesta és la contractació de gent a Radio Televisió Valenciana mentre que hi ha personal de la plantilla que està cobrant sense treballar, que podria fer la mateixa feina. Mire, en Radio Televisió Valenciana el que s'ha fet ha sigut contractar un gerent. Des que va desaparèixer l'equip per dimissió, l'equip directiu, no hi ha un equip directiu que tinga funcions executives i directives, és a dir, que puga materialitzar els acords del Consell de Liquidació, que és l'òrgan de gestió d'administració i de govern en aquests moments de la societat. Un treballador, un administratiu, per exemple, no pot fer aquesta funció. Estem parlant d'una gerència i un administratiu no té atribuïdes per llei aquestes funcions. D'ahí que, com en tota societat que té òrgans directius, es va produir aquella dimissió i el que es fa és nombrar un gerent, insistís que en funcions directives i executives que no tenen la resta de treballadors. Ningú treballador de Canal 9 podria suplir aquestes funcions.